mercat tan complicat i en un moment tan crític com el que estem, ha publicat dues novel·les, que a més publicat, ja explicarà ja les circumstàncies, el que passa, ha passat això, a més en un lapse de temps molt reduït, i això, aquella notícia, a més ve acompanyada del fet de que ambdues tenen un nivell de qualitat molt alt i jo crec que ho ha reconegut la crítica, els propis lectors, conforme vagin coneixent-les, se n'adonaran. Són dues obres molt diferents, però jo crec que, encara que no és una sorpresa per la seva trajectòria, després dels premis que ha guanyat de les novel·les que ha publicat, el fet que siga capaç, en tan poc lapse de temps, publicar dues novel·les d'aquesta qualitat, però no deixa de sorprendre per les característiques. A mi n'hi ha una que sobretot ha sigut una sorpresa, de l'altra vegada parlaré, que és Col·lecció Particular. És una novel·la de format, ja el veieu, un format molt de butxaca, breu, i apareix això de sobte en Moll, que és l'editorial de les Illes, que ja és menorquina, encara que no la tens a València, alguns no ho sabíeu, ho estàvem comentant tot, i quan la llitges, sobretot, bueno, al principi ara ja és més corredor, però quan la llitges és una sorpresa fantàstica. Primera, perquè no és exactament el seu estil, o un poc s'allunya de la seva manera habitual d'escriure, i després perquè té coses molt peculiars i que són, jo crec, molt ressaltables. La primera, que és un dels primers textos que afronta el tema de la davallada moral, política i institucional del País Valencià, jo crec que és del millor que s'ha escrit, o del millor que s'escriurà sobre això, i a més ho fa des del punt de vista d'un personatge que no és el constructor, no és el polític, és una persona de la progressia de la ciutat de València, benestant, un col·leccionista d'art, galerista, que a poc a poc se va un poc involucrant en aquella debacle moral que hem patit. Jo crec que aquest punt de vista és interessant, aquest tipus de personatge que no és el tipus de personatge habitual per a contar aquest tipus d'històries. I després l'altre tret, que jo crec que és destacable, és que no té capítols, és un únic paràgraf molt llarg, deliciós, d'una lectura que se devora, d'una intensitat literària també molt important, i és d'aquelles coses que l'agafes i no pots deixar-la. És un llibre que, a més, que és breu, tu tens la consciència que és breu, però tens la sensació, el desig de devorar-lo perquè és molt absorbent. I, a més, jo crec que té altres aspectes interessants com la creació de personatges, que té que fer-la amb pincellades molt xicotetes, perquè el text és breu, però ho fa de manera, jo crec, que molt interessant. I la història que conta, a mi no m'agrada contar les històries, però la història que conta jo crec que és simbòlica de la davallada política, moral, institucional, etcètera, que hem sofert. Jo crec que és un d'aquests textos que s'hauria de llegir d'ací 20 o 25 anys per entendre. Jo crec que això té molt de valor. I després, Naufragi a la neu. Naufragi a la neu és el Premi Pla Iber per narrativa de Ciutat de Xàtiva, i jo crec que aquest és el tipus de novel·la que li agrada als bons lectors que té esperança, perquè jo crec que té tres característiques de la seva narrativa. Ixa manera d'entrar en les històries de personatges perdedors, d'anar, de fer aflorar la seva psicologia, d'entrar d'aquesta manera que té tan subtil d'anar desfullant els personatges i els fets, amb una prosa també molt càlida, molt agradosa, jo crec que cada vegada més refinada, perquè tenint l'estil que té ella, en Naufragi a la neu ja se nota més solatge, se nota com que l'ofici que fa molt de temps que ella té l'adorna d'una capacitat, d'un progrés a l'hora de manejar-se en les paraules, que jo crec que és molt important. És com a lectura, diguem-ne, més reposada, més tranquil·la, jo crec que és una novel·la també molt recomanable. I ja us dic, com en altres ocasions, conta la història d'aquest tipus de personatges perdedors que, no sé, això ho va explicar ella perquè té aquest tipus de personatges, però és que ho fa molt bé. No t'imagina jo ni aquests ambients de personatges en addiccions, en delinqüents, en
suburbis, com era el cas de una altra novel·la, però ho fa molt bé, probablement el tema de ser periodista li haig d'ajudar. Jo us llegiré un parell de reflexions que he fet sobre això, justament sobre el procés de creació i com han iniciat les dues novel·les. En primer lloc, gràcies per haver vingut, sóc així, he començat a signar de col, gràcies per vindre. Ja sé que molts teníem potser el cap en València, en la plaça de la Mare de Déu, han sigut molts, afortunadament, les persones que han anat. I bé, és la primera vegada que faig una presentació conjunta de dues obres meues, també és la primera vegada que hi sent tan juntetes, i la idea només podia eixir de la ment febrosa i agitadora de Xavier Aliaga, al qual li agraïsc que hagi pensat en aquesta cosa tan estranya, no?, de presentar dues novel·les. Abans la companya de la televisió me preguntava, me deia, anima els lectors a llegir, no? I jo dic, quina de les dues? Perquè, no? Però bé, ara us explicaré un poquet això, no? No és difícil mesclar aquests dos textos, ja veureu per què. En el cas de Naufragi, a la major en altres novel·les no havia sigut possible, però en aquests dos casos es pot dir que les dues novel·les o les dues obres, perquè aquesta és molt xicotiva per dir-li novel·la, no sé quin nom té això, ma mare diu que és un missal, un missaler, és un missal, bàsicament. No? Bé, es pot dir que les dues obres són fruit d'una mateixa fornada o pot ser d'una mateixa febrada, una febrada que fa molt de temps que dura i que m'obliga a escriure cada vegada textos més àcids per intentar endolcir la meva vida. Els dos llibres s'han publicat amb una distància temporal de 4 mesos, primer va eixir Col·lecció Particular, el mes de juny passat, i després Naufragi a la neu, el mes d'octubre. Però el procés d'escriptura és invers. Primer vaig escriure el Naufragi i després va aparèixer la col·lecció. I suposa que això deu ser un fet habitual en escriptors que tenen ja un llarg recorregut i tenen ja molta obra i fins i tot tenen compromisos amb una editorial o amb una altra, però no és el meu cas. A mi se m'ha fet prou estrany, no? I sobretot perquè una volta acabes la novel·la, en el meu cas, millor dit, una vegada que ja la lliures a l'editor, tendis que oblidar-la prou ràpidament perquè ja tinc al cap una altra cosa. I suposa que això passa perquè les novel·les són com grans, com pústules purulentes que s'han d'estirpar. I mentre dura el procés de maduració són doloroses i sempre estan presents, però quan ja no hi són no recordes ni el dolor ni el procés. I per això tampoc, no sé, ahir llegia una reflexió de Rafael Xirbes que explicava que quan ell acaba una novel·la no sap mai què farà després i que s'asseu a casa a esperar que n'arribi una altra de novel·la. I sembla que, cert, que sí que li arriben i en molt bones condicions pel que porten llegit d'ell. Bé, a Naufragi la neu hi ha almenys dues històries que s'entrecreuen. D'una banda, com ha dit Xavier, hi ha el dietari que escriu la protagonista, que escriu Cristina, i de l'altra hi ha la novel·la que també escriu Cristina. I hi ha una altra veu narrativa que es fa present al llarg de tota l'obra, que la creua, i és una veu que no m'agrada molt parlar d'ella, perquè exactament no sé si és meua o de qui és, i sabeu que apareix per ahir. Els dos elements narratius principals, el dietari i la novel·la, tenen una autonomia pròpia, però no funcionarien com a dos textos aïllats. Sobretot perquè cap al final del llibre és difícil destriar què és una cosa i què és l'altra, i perquè Cristina, la protagonista, perd una mica la noció de la realitat. En tot cas, la novel·la que escriu Cristina és la història d'un perdedor, Paco el Moix, és un pinxo que vol fer l'atracament de la seva vida. Es fa acompanyar d'uns altres dos col·legues i se'n va a un poble de l'interior a atracar una sucursal de la Caixa d'Estalvis. L'atracament ix com ix, però al llarg del relat anem coneixent la vida i l'obra dels protagonistes, sabent qui és Paco el Moix, d'on ve, com era la seva família, i també sabem una mica qui són els seus còmplices. Igualment coneixem un poc com és la vida del poble perdut de la Mare de Déu a l'interior, on a l'estiu el sol va de les pedres. I entre les víctimes de l'atracament que fa Paco el Moix hi ha Josep Maria Figueres, que és el director de l'oficina bancària. D'ell sabem que és un gestor sense gaire escrúpols, que és regidor de l'Ajuntament, que és el president de la cooperativa i que té negocis no gaire nets fora de l'oficina bancària. Mentre escrivia la novel·la em vaig entretenir molt descrivint la personalitat del bancari, les seues relacions de parella i sobretot la seva moral, o per ser més exactes, la seva falta absoluta de moral, la seva immoralitat. Us en llegiré un trossiu perquè vegeu un poquet el to i perquè vegeu qui és el personatge. La pàgina 87 diu: els caps de setmana,
que a Josep Maria Figueres li era impossible anar a la platja, Lourdes, que és la seva dona, fingia un enuig molt ben assajat. Telefonava al seu marit per dir-li que el trobaria a faltar. Li enviava missatges al mòbil. A vegades incloïa alguna fotografia seva, aquest missatge de furgar un poquet en la seva vida, em vaig quedar curta. Tenia més ganes de posar-hi pebre. Tenia ganes de venjar-me d'aquest tipus de personatges. No sé ben bé de què. No recordo bé quin any era que estava escrivint això, perquè mai no recordo quan he estat escrivint les novel·les ni quant de temps he tardat a fer-ho. I el que sí sé del cert és que mentre escrivia ja havia començat la crisi econòmica i quan la reescrivia, una vegada i una altra, quan la treballava per a trobar-ne el to adequat, la crisi anava creixent i les empreses anaven tancant i els bancs anaven fent fallida i el govern anava... Bé, la història ja la coneixem tots. Aquest personatge de Josep Maria Figueres no li vaig donar treva, no li vaig donar una segona oportunitat i alguns lectors m'han retret que el tracte amb massa duresa. Però així tot, tampoc no li vaig dir tot el que sentia, tot el fàstic que em provocava el seu comportament. I així va ser, com després d'acabada la segona o la tercera o la quarta reescriptura de la novel·la, que en du bastantes de reescriptures, tenia necessitat de continuar furgant en un tipus així. En aquest cas, el gra que m'anava madurant, o la novel·la que em va vindre a visitar, el que tenia dins, era un personatge que em molestava. I l'havia d'expulsar, no sé què. I eres capaç d'assimilar-ho, perquè ja en sabem d'això, ja sabem rebre inputs de molts llocs. I jo crec que per això... Sí, per això. Jo crec que sí, tu per què penses que funciona? No, perquè ho has llegit en algú, perquè veus que funciona, perquè pot funcionar, perquè tu intentes dir, ah, doncs pues, funciona. No sé. Sí, però... Però el mecanisme, pues, sí. Jo crec que fa 20 anys o 30 anys no ens ho haurien ni acceptat, això. Un editor fa 30 anys diria, I a tu, lo de la falta de diàlegs. I lo de la falta de diàlegs tampoc no m'hauria acceptat, no? No ho sé, perquè anem evolucionant i anem uns altres, ens anem no, copiant tampoc, però ens anem això, aprenent uns dels altres, jo crec que és... A mi no m'importa mai citar, per exemple, jo sé que Chirbes a mi m'influeix molt perquè és un tio que m'encanta com escriu, encara que escriu castellà, per mi jo trobo que és el millor actualment en espanyol, el millor narrador.